el bloc compromís de votar en contra d'esta proposta de modificació de l'ordenança per els motius que vaig a explicar. En primer lloc hem parlat del cànon de sanejament i efectivament podríem compartir bona part dels arguments que ha exposat el portaveu del Partit Popular sobre abusius i improcedents en quant als imports que s'apliquin. El problema està en que vostè només presenta una part de la realitat i és que aquests 3 euros al mes van a servir per a liquidar el deute pendent fins a l'any 2011 i que tal com diu l'informe de l'interventor, a partir de l'any 2012 anem a tindre un problema igual o similar al que hem tingut fins ara. I això vostès, en la seva exposició, ho amaguen. La gent el que té que tindre clar és que ara va tindre 3 euros al mes per a pagar el cànon fins a l'any 2011, que en el 2012 hi haurà que incrementar novament el repunt de l'aigua del clavegueram en l'impost que siga per a pagar el cànon corresponent per a abocar d'aquest període. I això vostès no ho han dit en cap moment, no sé si perquè no volen dir-ho, no m'interessa o perquè no és popular, a la gent no volen molestar-la.